Davant la impossibilitat d'obrir els teatres, al Maldà seguim a prop. Per això us convidem a seure al sofà i gaudir d'una estona de teatre fet des de casa. La cultura hauria de ser accessible per tothom, però si us ho podeu permetre, us demanem que col·laboreu amb els professionals que han fet possible aquest capítol fent un donatiu en l'enllaç que trobareu aquí sota. I ara sí. Senyores i senyors, l'espectacle està a punt de començar. Desconnecteu els telèfons fixes i qualsevol aparell que us pugui distreure. Hola, Anna, què tal? Encara no hi ha ningú. No, és estrany. Adrià, ho tinc tot preparat, però tinc una pregunta. Digues. Hola! Hola, Ricard. Hola, què tal? Ui, quins nervis! Oli, ompli les setrilleres. Anna, quin dubte tenies? Hola! Escolta, una cosa, que no tinc maquillatge, ho faré amb farina. Va bé? Farina? Sí. Farina? Aquesta era la meva pregunta, si ho podia fer amb farina. Sí. ¿En serio? No podia, està bé, que quedaríem com més La base blanca arrebossats. para algo, ¿no? No s'arriba. Està bé, sí, està bé. Feu com... Podeu fer amb farina. No, però jo tinc, El que sigui. Jo tinc Sabeu on és pintat. l'Ari? Això és l'important. Ui, No, ha dit que arribaria tard. deu estar afinant el clave, l'Ari. M'agrada molt que parlem de l'hora, nois. Es veu que si no li fa Parla- desafiar les Però coses. a vegades no ho sento. Exacte, Això és un Cristo. Que no dic que veu... Ara, hola Ari. Escolta, Hola. estem a punt de començar. Tens el maquillatge, no? Suposo. Sí, Ari, que jo feu vaig que amb farina diu- al final, de que tal. tampoc no tenia... Com ho fas, en Pol? No, en sèrio que ho prou mal cap, perquè Més que les falències, prioritats Johnson & Johnson han dit que no. Farem Pol ja m'està que bufant això esternudar, comença. Ari. Vale? Posarà 3, l'àutic. 2, 1... Capítol 1. 19 anys dels Pirates Teatre. La companyia de teatre dels Pirates Teatre va ser fundada l'any 2001 per un grup d'adolescents de no més de 15 anys que preferien quedar els diumenges al matí i a la tarda durant un any sencer per assajar, en lloc de quedar amb els seus amics per anar al cinema, passar-se hores viciant-se davant de l'ordinador o fer botelló.
El nom de la companyia no es va definir immediatament, sinó que durant el període d'assaig de la seva primera obra va anar patint algunes modificacions a mesura que els assajos anaven definint quin tipus de companyia seria. Així, en un primer moment, la companyia es va dir els Patilles Teatre, per la quantitat de patillades que sorgien durant els assajos, i més tard va passar a ser els Pastilles Teatre, per la quantitat d'estupefaents que semblaven haver ingerit els seus integrants quan interpretaven algun personatge. Finalment, i després d'altres noms que no val la pena ressaltar per la seva falta de maduresa, es va acordar el nom de Els Pirates Teatre, en honor a la primera obra de teatre que estaven assajant, una adaptació de Goll de Gom de l'opereta de Gilbert i Sullivan, The Pirates of Penzance, Els Pirates que Pensen, que emulava els grans musicals del West End londinenc i el Broadway americà, amb decorats de cartró i música enllaunada. A partir d'aquí, inexplicablement, van arribar noves produccions. L'Alegria que passa, de Santiago Rossinyol, que va passar sense pena ni glòria. Teatre de carrer, de Joan Brossa, una peça surrealista que només ells entenien i que ningú havia fet mai, per alguna cosa seria, i que els va deixar a tots, evidentment, al carrer. El Comedy Tonight va ser el salt als grans i majestuosos teatres com la petita sala del Cafè Llantiol del barri del Raval de Barcelona. Amb els itineraris literaris per escoles, els espectacles pedagògics sobre la història del gènere musical, les cerimònies dels Jocs Florals, etc., va arribar l'època daurada de la companyia, que a més es va convertir en una companyia internacional viatjant a llocs tan emblemàtics com Düsseldorf i Bochum, a Alemanya, Venècia, a Itàlia, París, França i les Borges Blanques, Lleida. Amb el Sing Song Swing, la companyia amplia i enriqueix el seu nucli i celebra que ja té un sostre propi, el del Maldà Teatre, i a partir d'aquí, convertits en grans empresaris del teatre, inicien una etapa de maduresa i d'anar escanyats pels pressupostos on veuen la llum projectes com Ronda Naval sota la boira, una adaptació de contes de Pere Calders que per poc no enfonsa el teatre i la companyia, o el Fracaroli, a partir novament de Brossa i que ja s'entén una mica més que el primer, o Nit de Reis, de Shakespeare, que la crítica generosament bateja com a Nit de Res, Somni d'una nit d'estiu, també de Shakespeare, que resulta talment una obra per fer una bonica becaina. I encara de Shakespeare, sembla que no sàpiguen fer res més que Shakespeare, Les Feres de Shakespeare, on els actors i les actrius es passen gairebé 2 hores bramant com unes bèsties. Darrerament han presentat La Mascarada, una adaptació del burgès gentilhome de Molière que ha resultat ser de les produccions més carades de la companyia. Just abans que aquesta situació extraordinària els obligués a tancar el teatre, havien d'estrenar Boira a les orelles, a partir del testimoni de l'escenògraf sord de la companyia i que de moment el públic no podrà veure ni sentir. Dels seus components no m'atreveixo a dir res per por de les represàlies i perquè els podreu veure a continuació. Moltes gràcies i feliç dilluns de merda. Jo tinc el llit de Pompadour, cabells vermells com l'olor i els moviments de Salomé, que ballo igual o molt més bé, amb un vestit de Mata Hari i l'anell de Maria Antoinette. Puc provocar més d'un calvari, com algunes ja ho han fet. Com Joana d'Arc, que marco el destí dels Borges, jo sóc el verí. Gasto les mitges de setí, les joies són de l'or més fi. Sóc un vampir, mig dona, mig bèstia. Els homes vull mossegar fins a acabar de xuclar. Sóc un vampir, però què hi puc fer? No sóc amable com vos, sóc un ésser curiós. La meva passió qui la pot frenar? M'haurien de tancar en un zoo. Tot el salvatge, estrany i boig ho he recollit per fer més boig.
Guardo les cartes de Lord Byron, cançonetes de Jacques Brel, de la Bette Davis tinc secrets, de la Monroe molts retrets, penjat al marc de la paret, hi ha d'en George Clooney, un petonet. Gran part d'aquesta col·lecció l'he acumulat d'algun racó, tractats de la Constitució i el bigotet d'un dictador. Sóc un vampir, mig dona, mig bèstia. Els homes vull mossegar fins a acabar de xuclar. Sóc un vampir, però què hi puc fer? No sóc amable com vos, sóc un ésser curiós. La meva passió qui la pot frenar? M'haurien de tancar en un zoo. Tinc els perfums de Greta Garbo, el tanga de Coco Chanel. Només llegeixo Thomas Mann, soc tan vital com Peter Pan. Tinc el talent d'un evident, soc lliure i àgil com el vent. I no em conformo, és evident, Felip VI és el meu servent. M'ha trucat en Robert Redford, diu que em vol donar un paper. Al matí seré una estrella i a la nit me'l cruspiré. Sóc un vampir, mig dona, mig bèstia. Els homes vull mossegar fins a acabar de xuclar. Sóc un vampir, però què hi puc fer? No sóc amable com vos, sóc un ésser curiós. La meva passió qui la pot frenar? M'haurien de tancar en un zoo. Jo sol he conegut els suplicis més cruels. Llegat com estava fins a fer-me rajar sang, he conegut els turments més refinats que pugui suportar una persona. Per exemple, seure's en una sella plena de claus en punta damunt d'un cavall llançat al galop, mentre algú s'entreté tirant-vos fletxes. El suplici del ferro candent consisteix a passar un ferro roent per davant dels ulls moltes vegades per cremar-los i assecar-los. El collar és una mena d'escala que té els muntants units als extrems per graons. Al mig n'hi ha uns altres dos despaiats, de manera que hi passi al cap. En posar aquesta escala damunt l'espatlla del pacient, el coll hi resta enclòs. D'aquesta manera no pot endur-se el menjar a la boca i pateix horriblement quan s'estira. No obstant això, ha de dur dia i nit, mesos i mesos, aquest instrument de suplici. La pallissa la donen amb unes xurriaques flexibles que tenen la punta recoberta de plom. Et despullen, et posen boca terrosa i et donen a l'esquena els cops que hagin ordenat. La màquina de partir en dos. Aquest suplici no necessita cap mena d'explicació. De vegades els caps decapitats són exposats en gàbies o en una mena de cofres rectangulars. Però el suplici de les 100 nafres és el pitjor de tots. Lliguen el pacient en un pilar. Al costat té 3 o 4 botxins armats amb ganivets, pinces i ganxos que li van tallant o arrencant 100 tires de carn del cos, prèviament cremat amb ferros roents. Ei! Hola! Ei, Hola, hola! Laura, què tal? Com va? Com estàs? Molt bé, ei, superbé, la veritat. Tu què tal? Bé, superbé també. Amb els nens a tope, jugant sense parar. Ja, deus estar cansat, no? No, què va? No, a veure, una mica al final del dia dius no puc més. No, però què va, és molt guai passar tant de temps junts. Sí, clar. No, jo ho deia perquè també està bé tenir algun moment per tu, no? Tu tot sol, vull dir que jo, no sé, a mi m'encanta perquè tinc molts moments per llegir, per estudiar, per escriure coses i tot. Ja, però a veure, després de tant temps confinats, no? Ja ho deus haver fet tot. No, perquè, clar... no, què va? Si és que, mira, jo en el fons, si no fos per tot això que està passant a fora, no? Tot això dels hospitals plens, no? El drama econòmic aquest i bé, que no podem obrir els teatres, no? I això, doncs mira, si no fos per tot això d'aquí fora, jo
jo estaria... Vull dir que estic molt bé aquí, soleta, tranquil·leta, confinadeta. Ja, no, a veure, jo també, si no fos per tot plegat, mira, jo a casa amb la família superbé. Mira, no em cal ni veure el sol, tu. Home, Bernat, va, que ens coneixem, que tu, vull dir que a veure, que amb els nens ja deus estar fins a la coronilla. Vull dir que són molt monos, però que a veure, que ells són intensos també, no? Que no, Laura, t'ho dic de debò, No, de debò, penso, mira, si hem d'estar confinats, mira, millor estar amb nens que sol i abandonat, tu. Sol i abandonat, perdona, però és millor que estar tot el dia atabalat, estressat, agobiat. Mira, jo crec que si cal que ens confinem a casa, és molt millor estar soleta i no amb gent. No és veritat. Sí que ho és. Millor amb gent. Millor sola. La companyia és la millor cura si has d'estar en un confinament. Ai, Bernat. Laura, què? T'has confós. Però què dius? Fes-me cas. Cas de què? Cas de què? Jo tota l'estona, jo puc fer el que em rota. Tanta gent amb mi, no em puc avorrir. Jo no em dutxo si no vull. Ho dius de veritat? Sí. Millor en soledat. Em culturitzo, llegeixo, estudio. Jo estic amb gent, però tinc molt temps per mi. No és veritat. Sí que el tinc. No entens. Sí que en tinc. No entens. Sí que en tinc. Quan estàs trista deus anar parlant sola. Amb el meu gat ja en tinc molt més que prou. No és veritat. Sí que ho és. No és veritat. Sí que ho és. No és veritat. Amb el gat ja en tinc prou. Jo visc aventures amb les criatures. Ningú no em replica, ningú no em critica. Aquí no ens enfadem mai. Això no m'ho crec. Ja. No em prenguis el pèl. Deus netejar 25 cops al dia. Tothom vigila de no embrutar res. Home, va. És veritat. Tens 2 nens. 2 nens nets. No tan nets. 2 nens nets. Mira, no dorms pas bé si no estàs prou cansada. Jo he dormit sempre molt i molt, molt bé. Mira'm bé. Et dic que sí. I aquests ulls Els hi veus. fan així. Dormo bé. Fet i fotut. Millor sortir de casa. Ja n'estic farta del confinament. No puc més. Ja n'hi ha prou. Vull sortir. I poder xerrar. I xerrar i ballar. Si estàs sol o amb Gent! Ai, Bernat. Tinc ganes de veure't i de També. teatre i d'anar al Maldà. I tant, Laura. Ja va, un moment. Digui la mama. Bueno, jo també tinc moltes ganes... Que ja va, moltes ganes d'abraçar-te. Ens veiem aviat, va, que això aviat s'acabarà. Sí, escolta, molts records als nens, molts petits. Sí, els hi dono, Tu també records... Bueno, records el gat, vale? Sí, mira, sí. M'has esgarrapat. Va. Adéu, et deixo, Adéu. Adéu. Autoritats, senyores i senyors, descordin-se les sabates per si han de sortir corrents i posin-se ulleres fosques per tal de no ferir els ulls amb la llum de la comèdia. I en acabat, tot allò que hagin vist ho multipliquen per 2. Si el resultat no els fa el pes, ho multipliquen per 4 i així successivament fins que s'aconsegueixin un resultat satisfactori. Sàpiguen que, al contrari que la riquesa, el talent no admet una justa distribució. He llegit això en algun lloc, no ho recordo pas. Hauria de tornar a llegir tot el que he llegit fins ara. A la vida, les coses importants són senyals que un tintorer no pot fer desaparèixer. Vull dir que a la vida hi ha els qui fan les coses i els qui en parlen. Podem convertir l'art, això sí, en un paraigua digne capaç de combinar d'allò més bé amb altres peces, com un abric o un barret. Ara bé, per més que escavallem la perruca, no per això deixa de ser perruca. La papallona ens interessa viva i no pas clavada a la paret amb una agulla, tot i que sempre la podem desclavar. El desastre és multicolor. El mirall és a trossos i entre tots hem d'intentar cosir-lo. La catàstrofe porta etiquetes diverses, però aquí no els pot passar res de dolent. De la mateixa manera que un peix no es pot ofegar en un aquari. Pensin que, encara que aquí estiguem quiets, el món continua giravoltant.
si et penses que la vida tot és petit, potser ja és hora de canviar el teu destí. Aquí tens un remei antic però eficaç, sota el teu nas la serp del camí. Si vols trobar un indret on no hi hagi mort, on puguis viure lliure i lluny del teu cos, l'agència de viatges que no té preus és sota els teus peus, la serp del camí. Uns tinc i diràs passi-ho bé als teus estimats. Uns tinc i la teva ànima per fi fugirà al més enllà. Així que sigui fosc o clar dia o nit, si vols anar tu vols estàs lluny d'aquí. No hi ha transport més ràpid i més fugaç que el que tens aquí, la serp del camí. La serp del camí. La serp del camí. Si creus que aquesta cursa no té sentit, perquè el teu premi potser ja està podrit, si et veus prou preparat per veure la fi, pots seure tocant la serp del camí. Uns tinc és suficient per fer-te lliure i feliç. Uns tinc descobriràs què vol dir estar relaxat quan ja has marxat. I mentre vades somrient pel cel blau, segur que et trobes el gran Déu al davant. Sobretot digues que li dóna records d'algú genuí, la serp del camí. La serp del camí. La serp del camí. La serp del camí.
Ai, que com em van les coses? Doncs la veritat és que em van bé amb els enemics i malament amb els amics. Sí, malament. Els meus amics m'alaben i em converteixen en un ase, però en canvi els meus enemics em diuen clarament que sóc un ase, de manera que gràcies als meus enemics avanço en els coneixements de mi mateixa, però en canvi em sento insultada pels meus amics. De manera que si les conclusions fossin com els besos, 4 negacions farien 2 afirmacions, sí. Bé amb els enemics i malament amb els amics. Mira, que Déu doni seny als que ja en tenen i els folls que facin servir el seu talent. Enginy, si és el teu voler, fes-me dir bones bestieses. Sovint els graciosos que es pensen posseir-te resulten totalment folls i jo, que estic segura de no tenir-te, dec passar per una dona de seny. Què deia el savi Quinàpalus? Val més ser un boig savi que no pas un savi boig. No hi ha dubte! Cupido és un cabró si els causa als homes tan dolor. Sota l'arbell dormiu tranquils, jo moc els fils posant remei, gentil amants. Els teus ulls tan embaducats i enamorats, quan t'hagis despertat retrobaràs l'esclat de la vella mirada d'aquella enamorada que tenies primer. I tot anirà bé, tot serà com era abans, per la joia dels amants. Tot serà com era abans, per la joia dels amants. Ai, tot serà com era abans, per la joia dels amants. Ja ho veuràs, Henry Higgins, ja ho veuràs. Tu en saps molt i et penses que m'enganyaràs. Seràs pobre, seré rica i no te'n daré ni mica. Ja ho veuràs, Henry Higgins, ja ho veuràs. Ja ho veuràs, Henry Higgins, si estàs greu. Quan em facis cridar el metge en un temps breu, quedaràs tirat al catre mentre jo vaig al teatre. Ja ho veuràs, Henry Higgins, ja ho veuràs. Oh, Henry Higgins, ja ho veuràs al mar quan estiguis nedant. Oh, Henry Higgins, i t'ofeguis d'una rampa galopant. Cridaràs com un salvatge mentre jo seré a la platja. Oh, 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 Henry Higgins, oh, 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 Henry Higgins, ja ho veuràs. Algun dia seré famosa, rica i formal, em rebran a palau com una infanta reial. I el bon rei em dirà, prenent el te de les 5, faré que tothom sàpiga l'apreci que us tinc. El dia primer que va ser al món serà festa i també ho serà el segon. Que tothom ho celebri ben content pel carrer i el desig més difícil us el concediré. Moltes gràcies, bon rei, li diré.
fort! Fet, crida el rei cap al port. Guàrdies, porteu el carallot. Quan et posin Henry Higgins contra el mur i el rei digui ara l'Aisa manes tu, cridaré amb totes les forces. Preparats! A punt! Foc! Ho, ho, ho! Henry Higgins, a l'infern, Henry Higgins! Jo veuràs! Sí que anem bé. Amb l'ajuda de la tècnica moderna, tot ho fan de fira. Això que un submarí es perdi perquè vagi a fons, no ho entendré mai. És el que deia abans, que hi ha poca serietat, que tot és de nyigui-nyogui. I si als vaixells de guerra els passa el que hem vist, que el tema que els de pau, com el panoràmic, no vagin lligats amb cordills o embastats amb agulles. Quan veig aquestes patacades, sort en tinc de les meves creences perquè no se m'escapi el riure. Diuen que el nostre és un vaixell excel·lent, molt, però ja ens podem considerar afortunats si tenim ocasió d'explicar-ho als que s'han quedat a terra. Una persona pot caure tota sola i no hi ha més remei que deixar-la fer i trobar-ho bé, però que caigui, s'enfonsi, enfilada en una màquina construïda per ella mateixa, és d'idiotes. És d'idiotes. Vejam què pensaríem d'una persona que s'inventés una màquina per aixafar-se els dits i tan bon punt obtinguda la patent introduís la mà a l'obertura corresponent per tal de demostrar-nos que totes les rodes trituraven normalment. Cal anar amb compte amb embarcar-se amb segons qui. Una vegada, el meu marit i jo vam fer un viatge per mar de 15 dies amb un ventríloc. Creieu-me que no ens va deixar viure. El meu marit s'hi afegia pebre a tot arreu. Li agradaven les emocions fortes, deia. Va marxar, va desaparèixer sense deixar rastre un matí de primavera. Aprofito l'ocasió per dir que si algú té notícies del meu marit, me'n faci arribar informació. Ho pot fer a través de qualsevol societat esperantista. Gràcies. Si un dia se'm demana una llista d'acusats, els tinc tots apuntats per ser sacrificats. Són autèntics perits públics que no foren mai trobats. Si estiguessin escapçats, difunts o soterrats, i els que duen mascareta somrient per sota el nas, els que no renten d'aixella i van cantant de sota el nas, també els que porten guants amb forats a tots els dits, els que surten a deshores, les que canten a les nits, i els nens que juguen als balcons com si fossin als parcs. No poden ser oblidats, no poden ser oblidats. Ell els té tots apuntats, ell els té tots apuntats, i no poden ser oblidats, no poden ser oblidats. Ai, hi ha el polític que promet molt i després diu que no pot i ens deixa tots plantats. En tinc 100 d'apuntats, els que gestionen problemes com si fossin el Quixot. Els tinc tots apuntats, gravats i subratllats, i els imbècils que proclamen que el passat sempre és millor. Els que apliquen ertos màgics i ja tenen solució. Els ganduls tan ja contenta que Ramon ha néixer rei. Soldats que es creuen metges perquè han salvat un xai. I els que van mudats per córrer i caminen ofegats. No poden ser oblidats, no poden ser oblidats. Ell els té tots apuntats, ell els té tots apuntats, i no poden ser oblidats, no poden ser oblidats. Ui, el crític de les xarxes que no parli bé de mi haurà de ser apuntat per ser decapitat. Els que tot ara fan selfies ensenyant-nos al jardí no poden ser oblidats, no poden ser oblidats. I els que anaven al teatre només un cop l'any, hola, què tal? O dos, com va? I ara ho veuen des de cases carxofats com grans senyors. I també... Sí, tu, a l'altra banda. Aquell amb qui estàs pensant. Els que tenen més mania, els que odies tant i tant. Afegeix-vos a la llista dels que jo tinc apuntats, que no poden ser oblidats, no poden ser oblidats. Un capità. Mai no he pogut evitar la impaciència, mai l'he pogut evitar. Vaig acabar els estudis abans del temps previst. Sóc home casat, però vaig arribar al matrimoni en virtut d'aquella popular al·lusió a la Pasqua. Ja quan vaig néixer, vaig ser nadó prematur. Incapaç d'esperar els 21 anys per servir, vaig entrar a l'exèrcit poc després de complir-ne 16 com a cornetí d'ordres. Una vida així
es va encenent com una metxa. Donat el meu caràcter, esperar, assegut, a que aquest munt de fusta i metall amb el timó enferritjat es lliuri les profunditats submarines, no respon al concepte que tinc de les desgràcies navals, no hi respon. Com que per ràdio s'ha dit que els interessats en el rescat del panoràmic han abandonat la recerca a causa de la mala visibilitat, intentaré sortir de la capa de boira amb un esquif i arribar a algun lloc on pugui ser localitzat. La meva darrera voluntat és que això meu es prengui com un acte de servei, en vista als emoluments, indemnitzacions, honors post-mortem, etc. Prego el capità i la companyia que no desemparin l'Àngela, que prou feina tindrà havent d'assenyalar el rumb tota sola. Crec que m'olvido d'alguna cosa, però ja no hi ha temps de més. Adéu. Salutacions a tots. No hi ha persones al voltant que trobin a faltar el contacte. Si algun el troba important, jo li proposo el següent pacte. Quan ens trobem tot fent esport, de 6 a 10, de 8 a 11, només que em freguis amb el dit, ja sigui l'índex o el petit. Avançarem de fase, després ho farem sense guants, però en rentarem les mans, no cal fer l'ase. Potser és massa imprudent que tu ens proposis aquest pacte, perquè si algú et frena amb el dit, el teu impuls és d'abraçar-te. Si sou persones del voltant, no sou de risc ni esteu malaltes, no crec que ens pugui fer cap mal que es toquin un moment les galtes. Ja sé que he dit només un dit, però en protecció no és delicte. Només que trobi un atrevit, amb bona fe tot és possible. Ara toca aplaudir. Només que trobi un atrevit, no sóc cap boig que tinc al qual. L'alcohol m'han dit que ho mata tot. No tinguis por i abraça'm. Si tinc promès? Ara no. Però n'he tingut 2. El primer es deia Micaló i era ros com les espigues. Va morir a l'Àfrica. Ens vam conèixer a la vora de la font. Jo em passejava per sota les acàcies i sento que diuen «Quina merenga!». Em giro i veig un grup de joves que feien broma. Quan ja era a punt de tirar-los un roc, se'm van acostar, tots junts, i em van dir que jo era molt bufona, però que anava una mica massa escabellada. Després, amb en Micaló sempre ens vèiem i anàvem a passejar per la carretera. I un vespre, que plovia, ens vam ficar dins una barraqueta de fusta. Ens vam estirar per terra, em va fer treure el vestit i quan
quan vam acabar, jo tenia tota l'esquena bruta de fang i vam riure molt. Tot i que a mi tot allò no m'agradava gaire, perquè m'esgarrifa que em toquin. Al cap d'uns quants mesos vaig anar a viure a casa d'una tieta que vivia 3 hores lluny del poble. Tot i que el ventre no se'm notava gens, perquè la mama cada dia me'l faixava ben estret. Al cap d'uns mesos va néixer una nena. Així que va respirar, es va morir, perquè no tenia ossos. En Micheló ja era a l'Àfrica. Després de tot això de la nena, em va començar a venir al darrere el fill del senyor Vidal, el farmacèutic. Així com en Micheló era roix, aquest semblava un gitano, però era més simpàtic. A les nits pujava per la finestra, se'm ficava al llit i em deia unes coses. I un vespre no va tornar, perquè van dir que s'havia promès a Barcelona. I si estic contenta d'haver vingut a servir a Barcelona és perquè penso que potser el trobaré i li podré estirar el ble de cabells que sempre li queia damunt del front i que era una cosa que li agradava molt que jo li fes. Bé, i ara ja ho sap tot. Per la feina em penso que li agradaré. Soc molt neta i menjo amiques, com un ocell. De malalta no n'estic mai. Bé, tot el que em passa és que a l'hivern, si no m'abrigo, m'encostipo. Només tinc el mal de ser una mica papissotes. Se'm quedarà, oi? Lligueu la terra amb cordons, cadenes o grillons. Seguirà girant. Lligueu la terra amb cordons, cadenes o grillons. Seguirà girant. Proveu d'apagar el sol amb tota l'aigua de l'oceà. Seguirà cremant. Intenteu arribar a la lluna amb l'escala més llarga del món. No l'atrapareu mai, mai, mai. Tapeu el volcà amb pedres, ferros o taulons. Esclatarà amb fúria redoblada. I d'aquí molts anys, quan tu tiràs salvatge ja no hi siguis, la terra seguirà girant. I d'aquí molts anys, quan tu tiràs salvatge ja no hi siguis, la terra seguirà girant amb fúria incontrolable. Si muove la terra, si muove, si muove, si muove, si muove la terra, eppur si muove. I la seva fúria no et pertany. Quan ja no hi siguis, seguirà girant. Encadeneu la terra, atrapeu-la, lligueu-la, engabieu-la i pengeu-la d'un pal, que ella seguirà girant. Que la nit mai no arribis, qui seu al seu vel d'estels inundat. Apagueu la lluna
assequeu la pluja i beveu-vos els llacs. Que el volcà no rebenti, tapeu-lo amb taulons que no esclati mai. Feu que el sol no brilli, aboqueu-li l'aigua dels oceans. I d'aquí molts anys, quan tu diràs salvatge ja no hi siguis, la terra seguirà girant amb fúria incontrolable. Si muove la terra, si muove, si muove, si muove, si muove la terra, pur si muove. I la seva fúria no et pertany, i quan ja no hi siguis, seguirà girant. Encadeneu la terra, atrapeu-la, lligueu-la, engabieu-la i pengeu-la d'un pal, que ella seguirà girant. Seguirà girant. Seguirà girant. Seguirà girant. Quan era jo petit, ben petitet, tralarà, la pluja i el vent, el meu pardal em feia de joguet i ens queia pluja constantment. Tralarà, la pluja i el vent, plovia pluja constantment. Plovia pluja constantment. De gran em deien que era un animal, tralarà, la pluja i el vent. Ningú em va obrir ni porta ni portal i ens queia pluja constantment. Tralarà, la pluja i el vent. Plovia pluja constantment. Ai, plovia pluja constantment. I quan ai-las em vaig voler casar, tralarà, la pluja i el vent. Ni barallant-me no vaig prosperar i ens queia pluja en tot moment. Tralarà, la pluja i el vent. Plovia pluja en tot moment. Ai, plovia pluja en tot moment. El pas dels anys ja ai-las va fer-me vell, tralarà, la pluja i el vent. I anava al llit ben ple de vi novell i ens queia pluja en tot moment. Tralarà, la pluja i el vent. Plovia pluja en tot moment. Ai, plovia pluja en tot moment. No fa pas molt que el món va començar, tralarà, la pluja i el vent. Però ja està tot i l'obra s'ha acabat, volem complaure-us constantment. Tralarà, la pluja i el vent, volem complaure-us constantment. Ai, volem complaure-us constantment.
ser companys. Tot el que us diré és que els convidats són a punt d'entrar. Au, correu a vestir-vos. Poseu-vos els cordons nous a les sabates i ens trobem aquí, a les xarxes. Que cadascú repassi el seu paper, perquè per dir-ho en poques paraules, estrenem! Passi el que passi, Bernat, elegància. Laureta, espero que hagin servit els cursos que hem fet de videotrucades. Llorenç, tu que tens flora i fauna, posa arbre, posa verd, que ho necessitem més que mai. Laura Pau, alguna cosa d'època, que això sempre agrada. Núria, Robert, números a punt. Lluna, fes allò que et parteixes en dos. Anna, si poguessis fer una coreografia així de menjador estaria molt bé, que fa a casa. I Ari, que el piano ens acompanyi. La resta, Adrià, Marina, Maria, Enric i Esther. No us escaquegeu del número final, que ens coneixem, que ho tinc tot apuntat. Actors, no mengeu ni cebes ni alls, que hem de deixar una alè ben dolça. Així diran que la comèdia ha estat bona. Ai, va, prou paraules, va. Endavant i molta merda! Ricard, a sopar. Ai, espera, estic fent l'entrada. Però què estàs fent? L'entrada. Què entrada? Però si ja han acabat. Què vol dir que ja han acabat? Que ja han acabat, que ho acabo de veure i ja està. Com? Va, a sopar. Però si m'han dit que m'esperaven per començar? Home, és que m'ha costat Déu i ajuda, saber com ho havia de fer per connectar, que si ara un enllaç, que ara la càmera no em va, que si Jitsis, que si Zooms, que... La mare que em va matricular, no, sí, ara mateix trucaré a l'Adrià, que... Bueno, espero que no sigui tard, no?, per col·laborar. Va, què? Ha de ser tard per col·laborar, home, si segur que això dels donatius ho tenen obert 24 hores, No, si ja en saben, ja aquests del teatre, de demanar una altra cosa no. Després jo no sé què em foten de tants calés. Quin dilluns de merda.